veies el jurat i veies de debò les cares que feien que els hi agradava. És brutal, és que és brutal. Home, jo crec que per primer cop no teníem por al jurat. És a dir, era brutal, estàvem allà i era, digueu-nos el que vulgueu, que ho hem fet tan bé. Sí, tan contents, tan contents. Ho hem disfrutat tots, som un equip i la força la tenim tots, no només jo.